David Villa, un davanter capaç de fer coses inversemblants. Maravilloso. Voy en cámara lenta. Sí, sí, però ara ja pot xutar, eh? Vale, vale, maravilloso. Fijaos, vais a flipar. El jugador s'està preparant a consciència per afinar la seva punteria de cara a la final de la Champions. Voy a probar un poco más de cerca. El jugador asturià combina una potència física extraordinària i una precisió matemàtica per enviar la pilota a prendre pel cul. En situacions complicades, Villa demostra ser un jugador cerebral. Dada la parábola, calculo su vértice, su foco y la recta directriz. Y solo tengo que darle así. Para meter otro churraco maravilloso. El davanter decideix provar una de les seves especialitats, el punt de penal. Ahora sí que entra. Ui! David Villa decideix provar la seva altra especialitat, el remat a boca de canó. Este tiro es muy difícil, pero seguro que entra. Vamos, David, vamos. Jo, se ve que hoy no tengo el día. Ni la temporada, però Villa és una gran inversió. Total, només va costar 40 milions d'euros. Que meter goles no es tan fácil, Maravilloso.